Mataró és rica en tota pràctica d'esports i l'Iluro Futbol Taula n'és una mostra. L'entitat promou el també anomenat popularment subbuteo per la ciutat i, de fet, competeix per tenir els millors jugadors de tot l'estat. En Julià Rosa és un empedreït d'aquest esport i s'ha proclamat campió d'Espanya sub-12. Em vaig posar molt nerviós al principi, però quan vaig veure que quedava poc de temps i anava guanyant, em vaig relaxar. Recentment, Xavier Massó ha agafat el càrrec de la presidència del club. L'Iluro promet a tots els que s'interessen pel futbol taula precisió, concentració, competitivitat i esportivitat. I com és obvi, les portes estan obertes per qualsevol gènere i edat. El repte és la formació i anar creixent a nivell general des del club i des de la part local. És a dir, intentar que el subbutió i el futbol taula pues, arreli una mica aquí a Catalunya, tal com s'està fent, i a la resta d'Espanya, si seguim aquest camí. El futbol taula neix cap als anys 30, encara que la seva popularitat arriba entre els 60 i 80. Aquest joc de taula tracta de recrear un partit de futbol amb figures que representen els jugadors, on els gols es fan amb els dits. Actualment ja no té el mateix ressò que abans, però l'Iluro es continua practicant i competint amb una plantilla de 15 jugadors. A partir d'anys de que no hi hagués activitat a Mataró, doncs vam decidir intentar engegar una iniciativa nova. Va ser quan va venir la pandèmia, però sí que vam començar a sumar gent i ara som una quinzena de persones. Però abans que un esport practicat amb les mans, és una manera de relacionar-se i compartir uns valors que encaixen a la perfecció amb l'Iluro Futbol Taula.